però des de fa 27 anys visc aquí i ara treballo a la universitat, al Servei de Llengües Modernes, i tinc dues feines que són complementaris. Un és de professor d'anglès i tinc grups fins a dalt de tot del Proficiency i Business. I també hi soc d'Exams Manager, que és com coordinadora dels exàmens de Cambridge, que som un centre aquí a la universitat, i això porta molta feina també. Vaig venir aquí a Girona i vaig estar aquí 13 anys i després vaig decidir he d'anar a Barcelona a veure una mica més una altra part de Catalunya i també per fer un curs de més nivell d'ensenyament d'anglès. Però al cap de 2 anys vaig enyorar-me de Girona, que és molt maco, i vaig tornar. Intentava aprendre castellà, però tots els meus amics eren catalans i van intentar ensenyar-me castellà, però normalment aprens escoltant. I entre ells, clar, parlaven en català. I al cap d'uns mesos vaig decidir d'abandonar temporalment el castellà i concentrar-me en català. I així vaig fer molts més amics i estava molt bé. Doncs el que m'agrada de Girona és que és una ciutat tan bonica, amb el barri vell, i no és massa gran, no és massa petit. Jo vaig, ara, després de 27 anys, vaig caminant pel carrer i soc una hora d'una banda a l'altra, perquè cada 2 minuts veig gent que conec, és fantàstic, a mi m'agrada molt això. I sí, el millor lloc és el barri vell, però tot és maco, tot és maco. I tots els envoltants, tenim la Garrotxa aquí a prop, els Pirineus no gaire lluny. I jo recomanaria que la gent de tots els països vinguin aquí. Han de saber que es parla molt el català i que el català no és cap problema per integrar-te. També la gent t'ajudarà a aprendre castellà, però penso que s'hauria de fer un intent amb tots dos. Bueno, aquí és la meva oficina i estem preparant per demà, que tenim exàmens i he de fer coses i després tinc una classe que també he de preparar. Doncs us despedeixo i moltes gràcies.